Hola, bon dia a tothom. Us donem la benvinguda a l'escola. En primer lloc, excusar l'absència del director, que no ha pogut, per qüestions d'agenda sobrevingudes, no ha pogut atendre aquesta presentació com estava previst i com ell hauria volgut. En segon lloc, saludar la gent. Estem emetent aquesta sessió en directe en video streaming. Saludem la gent que eventualment pugui estar veient això des del seu lloc de treball, que possiblement n'hi ha alguns. Reiterem la benvinguda. Com ja sabeu, l'objectiu de la sessió és donar a conèixer les oportunitats d'accés a la funció pública que es posen a disposició de les persones discapacitades i especialment dels professionals que participen en aquesta inserció laboral d'aquestes persones a l'administració pública. Sabeu que aquest pla de treball de l'administració a la funció pública fa temps té un llarg recorregut ja. L'escola col·labora també amb la Direcció General de Funció Pública en la formació de les persones que són discapacitades. Hi ha un petit pla de formació que es fa habitualment cada any. I a part de reiterar aquest objectiu, jo passo la paraula a la Direcció General de Funció Pública, Susana Guix, que us explicarà amb més detall el pla de la sessió. Confiem i estem segurs que us serà útil i els elements que avui us explicaran aquí els podeu aplicar tard o d'hora en el vostre lloc de treball, i passo la paraula a la directora general.